sabes tú cómo está. Colgao, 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 colgao. Ahí está, colgado Víctor Uris, Tino Martínez. Hola, bon dia. Sí, bueno, és una setmana bastant trista i són uns mesos bastant trits, perquè, bueno, particularment jo, pues, fa 3 mesos ara, demà farà 3 mesos que se'n va Antoni Reinés, que és que m'havia... que té tota la culpa de que jo estigui ara xerrant amb tu, i ara en Pau, pues, són dues persones importants, en la meva vida molt importants. I, bueno, però la vida segueix. Sí, la veritat és que perquè vam fer la primera entrevista amb Antoni Reinés i amb tu i, bueno, de llançar, pues, aquí estem, no? La veritat és que volíem començar avui l'entrevista amb tu posant una cançó d'Harmònica Coixa, però les circumstàncies van canviar per posar aquest colgao, no? Perquè també pensàvem que, bueno, que efectivament la vida continua, la música continua i el blues continua, no? I el blues pues, també és un estil que no té per què ser trist sempre, no? No, els blues en teoria, clar que són cançons tristes, però també era una manera d'expressar els seus sentiments i el seu moment i la seva sensibilitat. I clar, pues, també hi havia lletres divertides, hi havia música que ballaven, etc. La música, no, el blues no és només tristor i tota aquesta història que en principi pareix, és l'expressió d'un poble i el poble també en un moment donat se descoena de riure, no? Normal. I en aquest moment també pues, supos que molt reivindicatiu, no? En tot aquest moviment que ha ressorgit en contra del racisme, no? Bueno, això ja no és que hagi sorgit un moviment, és que aquest moviment no hauria... Si és que ha ressorgit seria una putada i hauria d'estar sempre, no? El que passa és que el ser humà és racista perquè ho és. Jo li vaig dir una vegada a un negre que sabia que nosaltres érem tots iguals per la quantitat de fills de puta que hi ha de tots els colors. Realment és així. Són coses que no haurien de passar perquè jo he sentit coses perfectes en cadira de rodes i sense arribar a l'altura de lo que pot sofrir una persona d'un color que no sigui blanc, me vaig poder empatitzar amb ells i dir, hòstia, és normal que som blanc i vaig en cadira, perquè si no... Per cert, Víctor, si me permets, Tino, me deia ara na Núria, que està aquí fent un poc de realització també en aquest programa d'una immensa exigència tècnica que mos fa Web Mallorca cada divendres. Me deia ara na Núria que tu tenies molta relació i molt bona amistat amb en Pau Donés. Sí, bueno, jo en el seu moment, l'any 96 o por ahí, tocava amb un grup en Navin Mama a Barcelona, un grup de blues que se deia Mouse Rockers, i el guitarrista era en Jordi Mena. I en Jordi Mena era molt amic meu, i resulta que, clar, en Jordi Mena després va ser el primer guitarrista, o sigui, el guitarrista que va gravar La Flaca i els primers discos de Jarabe de Palo. I arrel d'aquí, quan van venir a tocar aquí la primera vegada, que va ser a Sant Llorenç des Cardassà, pues me van cridar, vaig tocar amb ells, i a partir d'aquí, pues quasi totes les vegades que van venir a Mallorca pues vaig col·laborar amb ells i també després vaig anar, per exemple, en el Sèptimo de Cavalleria, el programa que feia amb vostè, que va fer un Jarabe de Palo i Amigos, m'ho van convidar i després també, abans de que jo el convidara a ell a gravar aquesta cançó que heu sentit abans, me va cridar i també vaig gravar en el disco de Vuelta y Vuelta una cançó que es titula Mama. Però bueno, però us podria contar una anècdota molt guapa amb en Pau Donés, que Vinga. El dia que havien d'anar a Petra a tocar i va ploure moltíssim a Mallorca i se van haver de suspendre, entre altres coses, aquesta actuació i moltíssimes més. Llavors se van dir, idò, vinga, on anem en el Bluesville, que a ell li agradava molt anar-hi.
i clar, quan hi havia un concert seu, després del concert no podia anar més que en el quarto i tancar-se. Llavors, aprofitant que no hi havia hagut el concert, no vam anar cap allà. I ell està hospedat de vora xocolat, allà de vora Hacienda. I vam anar amb el Murri, anàvem a peu, evidentment, bueno, ells, jo no. I quan vam arribar a la costa del carrer dels Jones, i vaig dir que farem una cosa que fliparàs. La meva cadira dues barres darrere i el vaig fer enfilar damunt i me'l van davallar al carrer dels Jones, després van davallar la plaça Santa Magdalena, al carrer de Sant Jaume i van fer una derrapadeta a l'entrada de Jaume III. Sí. I m'ha dit que estava tornat realment, però m'ho van passar bombes, la veritat que sí. Bueno, és una cosa que ja feu habitualment de molta gent. Digues? Sí. Demà és una cosa que a mi em fa molta il·lusió. No serà cap concert que sigui diferent a l'altre, sinó és diferent per moment que estem visquent. I és a Santa Eugènia, en el pati de les escoles, i l'Ajuntament pues, el té supercontrolat perquè la gent pugui estar com Déu mana, asseguda en les distàncies necessàries i tot com ha de ser. I serà pues, un concert com el que sempre fem amb en Pedro Riestra i en Hugo Sócrates. Serà un concert intimista, tranquil, i amb un públic, com en aquest concert sol ser, supervariat, no? Gent que ve disposta a escoltar música, que és el que no sol passar sempre. Perquè això és el primer concert així, com aquest que pot ser gros, amb 400 persones. Bueno, sí. Bueno, en teoria la fase 2 era una tercera part de l'aforo i allà me van dir que n'hi caben 1.200, o sigui que haguessin estat 400. I, per tant, n'hi pot haver més i, sobretot, guardant les distàncies, perquè hi ha lloc per això. El que passa que jo no crec que vengui tanta gent, no ho sé, és que no ho sé. No ho sé. Nosaltres animam que sí que ho facin, que es peguin un vot a Santa Eugènia i a més és de franc, no? Sí, l'únic que passa és que s'han de recollir un tiquet a l'Ajuntament, que crec que era fins ahir, o sigui que... Però bueno, sempre s'hi pot anar perquè si n'hi ha els donaran segur. Per poder assegurar que no hi hagi més gent de que realment hi pugui entrar. Degut a les normes que hi ha per el punyetero Covid aquest. I a part d'aquest concert de demà dissabte, tens qualque cosa més així que ja tinguis programada? Pues sí, si m'ha res de nou, dia 21, que és el dia de la música, que és diumenge, si no m'equivoc, també, o sigui, diumenge aquí ve, no aquest, sinó l'altre, a Pollença fan el dia de la música. I durant tot el dia hi haurà moltíssimes places en tot tipus de música funcionant i serà una diada de música preciosa, perquè si fa bon temps serà genial, com cada any. Víctor, no m'hauria de despedir de tu sense fer-te una pregunta. Harmònica Coixa va desaparèixer, no? Malgrat... Sí, bueno, varen de fer un any sabàtic que ha durat de més... Sí, 20 anys. efectivament. Se pot tornar a juntar el manco gran part de la banda per fer un homenatge a Antoni? No, perquè sense Antoni, l'harmònica Coixa no hi és. Perquè ell era... O sigui, per tot diu que érem en Pep Bany, Antoni i jo, que la vàrem fer, i Ventura sí, però t'assegur que sense en Pep Bany o sense jo l'haguéssim pogut fer, però sense Antoni, no. Antoni era el jefe, l'ànima, era tot. Sense Antoni no s'hagués pogut fer res. I juntar per juntar i fer per fer, i posar una altra persona que toqui i treballi en el seu lloc, a mi particularment no me fa il·lusió. Jo l'homenatge li faig cada dia quan me desperti per amb ell. Molt bé, molt guapo. Pues moltes gràcies, Víctor. I res, molta merda per demà. Moltes gràcies a vosaltres per cridar-me i, bueno, vos esperem a tots allà, inclús a tu i tot. Tocaré l'harmònica sense mascareta, això ja vos ho asseguro. Més fàcil, Gràcies, Víctor. Una ferrada. Una ferrada forta, gràcies. Adéu. My baby don't love me, I don't know why.
like to be so mean, and I feel the blues is now with me. In all the times, she used to be so sweet, but now all is misery, and I feel the blues is now with me. In other times she used to hold me tight. In other times she used to treat me right. In other times she used to read my mind and know exactly what I need tonight.